Faig una valoració positiva, és una de les fires més rellevants que tenim a Prats de Lluçanès. Intentem que vingui gent de comarca i local, i a més també ho extenem a altres comarques veïnes. Comptem amb el mercat dominical de cada diumenge, a més hi col·laboren també totes les entitats del poble, firaires, artesans, tota la part del bestiar que tenim situat a la plaça de la Roca Xica. Començarem, hem arribat, hem muntat, no hem fet ni proves de so. Què té el cel de Nadal, que és més bonic que cap més dia?